Les AMPA de les escoles del Pla de l'Estany s'oposen a la intenció del Consell Comarcal de recuperar la gestió del servei de menjador, al·legant que la nova llei de contractes del sector públic no els permet continuar donant a terme aquesta tasca. La decisió la van conèixer el passat mes de gener i asseguren que l'argument esgrimit per l'ENS és fals i es tracta més d'una qüestió de voluntat política amb l'objectiu de recuperar el control del servei de menjador per cedir-lo a grans empreses del sector. En aquests moments estem realitzant un servei de menjador que ha funcionat sense cap tipus de problema, que és el que ens sembla que és millor per la qualitat, no només la salut, sinó la qualitat educativa de la mainada dels nostres centres, i no entenem que s'hagi de canviar si realment no cal canviar-la. Les AMPA veuen que aquest canvi pot anar en detriment dels criteris de qualitat, proximitat i alimentació saludable amb els que actualment s'ofereix aquest servei a la comarca. Per la seva banda, el Consell Comarcal exposa que aquest és un canvi obligat, ja que cal adaptar el sistema a la legalitat actual i que la seva voluntat és trobar una solució que permeti mantenir la implicació dels pares en el servei. La nostra voluntat és arribar a acords amb les AMPAs, perquè els pares puguin continuar estant implicats dintre del menjador, perquè els menjadors, doncs, que en aquests moments doncs, ofereixen doncs, un productes de proximitat i de qualitat, uns menús de qualitat, doncs, ho puguin continuar fent exactament el mateix, però que puguem estar tots coberts dintre aquest marc legal que tenim actualment. Afegeixen que fins i tot han proposat fer un vestit a mida per cada centre mitjançant el plec de clàusules del concurs i que estan disposats a seguir parlant les vegades que faci falta per arribar a una entesa i a una solució que sigui bona per ambdues parts.